Una de les coses que menys m'ha agradat d'introduir-me al món de la salut mental, sí, em vaig introduir perquè pateixo trastorns, però d'introduir-me va ser veure els centres de salut mental per menors i infants. És a dir, adolescents, infants, menors de 18 anys. Veure nois, noies de 12, 13 anys amb els braços plens de cicatrius, cosits, amb unes ganes de morir-te que ni jo mateixa he tingut en cada un dels cops que ho he intentat. Se'm partia l'alma veure aquells nens tan destrossats. Sí, havien casos d'abusos sexuals, havien casos de bullying, però hi havia casos de simplement nens que dintre de la seva incomprensió s'havien ofegat en un món de depressions, de voltes, que havien fet que no valoressin la vida. I no valoressin la vida amb 8, 9, 10 anys. Què estem fent malament com a societat perquè aquestes criatures els hi passi això? Entenc que com a societat potser no tenim la culpa, però... O sí, massa. Se'm destrossa el cor. O sigui, soc la partidària de dir no t'ha de fer falta tenir un gran trastorn, ni tenir mala vida, ni que res, per poder patir un trastorn mental. Soc la primera que ho diu. Però quan la innocència d'una criatura deixa de jugar, s'enfonsa, li diu als seus pares que no vol viure, i té una estructura familiar, diguem, correcta, que té amics, que no pateix bullying i aparentment n'hi ha cap branca de risc, sinó que ha agafat simplement un trastorn depressiu, d'ansietat, i com és tan jove no el sap gestionar, i això s'arriba a fer mal, a robar medicaments, a fer coses que a mi m'han arribat a destrossar l'ànima. Sobretot quan venen els adults, als 18 anys, quan es compleixen, i parles amb ells, t'adones de la seva vida. Com pot una persona estar tan destrossada quan no té aparentament res? Doncs pot estar-ho, i molt. També hi ha casos, com deia, que sí, que han patit grans catàstrofes com abusos sexuals per part de familiars o adults, que és una cosa fastigosa, que els han donat les ganes de morir-se aquestes criaturetes, que els han robat molt, els han robat part de la seva vida, i les ganes de viure els hi roben absolutament tot, o violències que han patit, o bullying, la crueltat dels companys, i sí, entre tots hem de fer una mica, no hem de fer la vista grossa quan veiem certes actituds entre els nens, perquè no hi ha jocs de nens quan un dels dos acaba afectat. No deixem de veure o girem el cap quan veiem situacions de bullying entre nens o situacions que no sabem com se pot portar la criatura, perquè hi ha nois, igual que passa amb els adults, que tot això els afecta, i sí, no és estrany estar ple de nens a la secció de psiquiatria i estar ple d'infants, adolescents a la secció de psiquiatria que han patit molt i que estan patint cada dia.